Modernitzar l'entitat, apostar per les noves tecnologies i renovar les propostes comercials del comerç d'Horta. Aquesta és l'ambició principal del nou president Jordi Grau i de la Junta del Cor d'Horta i Mercat. En part, aquesta és la línia marcada en el pla estratègic de l'eix comercial. És un comerç de proximitat que entenem que fa molts anys que està arrelat al barri, però que també es troba en una situació una mica de crisi pel tema del que és internet, les grans superfícies comercials, i que nosaltres el que volem fer és donar serveis perquè la gent continuï endavant. Tot i que encara és aviat per concretar propostes, treballen en la preparació d'activitats obertes al barri. Hi haurà novetats aquest mateix any per ampliar l'oferta d'iniciatives que tenen bona acollida, com la mostra de comerç al carrer o el trenet de Nadal. Esperem que més d'una i que agradi a tothom. I també continuarem fent activitats que tenen èxit i que ens demanden els associats, per descomptat. Precisament fomentar la participació de tots els associats és un dels altres objectius d'aquest fill de comerciants del barri que, juntament amb la resta de la Junta, prepara ja un catàleg per atreure més socis. Ara n'hi ha uns 250. La circumstància. Sortirà demà.